educatiu de ciutat sempre té dues potes. Una és l'educació i l'altra és la participació. Sense la participació, aquest projecte educatiu no té sentit i, per tant, la idea d'un fòrum com aquest i la seva importància és aquesta. És el fet de que l'educació no és una cosa de l'Ajuntament o de l'escola, sinó és de tothom i, per tant, la participació és fonamental i, per tant, per això la importància de fer un fòrum on la gent vingui, on la gent hi sigui, on la gent participi, per fer aquest projecte obert, participat i de tothom. La ciutat és dels ciutadans, és de la ciutadania. Per tant, d'alguna manera també el PEC té que estar involucrat amb els ciutadans. Però és que, a més, si no és així, difícilment podrà ser un instrument, una eina de canvi cultural a la ciutat. Home, jo crec que és molt important, perquè potser per primera vegada des de l'Ajuntament s'ha fet una proposta per tirar endavant un projecte per mirar la qualitat en l'educació, però ja no tant a nivell escolar, sinó en l'educació de les persones, o sigui, de la ciutadania. I crec que és molt important això, importantíssim, perquè es té en compte el parer absolutament de tots. La meva comissió tractava sobre com fer una ciutat amiga de les persones i teníem dos grans eixos. Un sobre la mobilitat sostenible i segura i un altre sobre el pla d'equipaments participat. Fa molts anys que vam fer unes jornades pedagògiques i m'ha recordat molt aquelles jornades on va haver molta participació, però com aquest any em sembla que no, i la novetat ha estat la metodologia empleada que hem tingut, que és el no estar en grups, fer comissions, però no el xerrar per xerrar, sinó amb unes pautes, amb unes línies estratègiques que ens han donat, que ens han anat molt bé. A la nostra comissió precisament s'ha parlat de cohesió social i d'inclusió, i hem parlat de les llars d'infant, de les escoles integradores, de fer una jornada continuada però integradora, que vol dir que per la tarda integraria tots els centres amb una diversitat d'activitats en les quals el nen podria estar fins a les 6 de la tarda igual. Tot el que ens passa al redador nostre depèn dels ciutadans. Per tant, quan més ens involucrem i vulguem ajudar-nos uns als altres, millor resultat tindrem. La nostra comissió era una ciutat que educa al llarg de la vida i hem dividit el tema en 4 apartats, en 4 blocs. Un sobre el pla local d'educació permanent, sobre l'escola d'idiomes, l'ampliació d'oferta formativa per persones adultes, acollida als nouvinguts. L'altre apartat era Cambrils universitari. La nostra comissió anava dirigida a una ciutat que generi treball estable i de qualitat i teníem 3 línies. La millora de la transició escola-treball, una altra línia era l'alfabetització digital i l'accés a les noves tecnologies i un últim punt era la inserció dels col·lectius més desafavorits, que creiem que són les persones que fan aquest treball més precari i creiem important donar una resposta per tenir una millor formació i un millor accés al món del treball. Crec que és important que compartim les nostres idees i que a través de les idees que generem poder-les consensuar i prioritzar quines són més importants per tota la població i donar resposta a tothom. La nostra comissió treballava sobre una ciutat que educa en valors. Llavors hem pensat que era una tasca que implicava tots els agents educatius de la ciutat, no només els professionals de l'ensenyament, sinó tots els ciutadans, associacions, veïns, que per tant caldria potser elaborar una carta de normes cíviques, crear consells d'infants o pares joves en els quals poguessin participar i aportar les seves opinions sobre com volem que sigui Cambrils i també sobre cultura de la pau, que una mica vindria a ser com podem integrar i cohesionar tota la nova població que ens està arribant a Cambrils de manera tan important en els últims anys.
sempre és positiu escoltar la veu del ciutadà, perquè a vegades ens quedem una mica lluny de les realitats. Parlar d'educació és parlar de les persones, és parlar de la igualtat d'oportunitats, és parlar de la cohesió social i per tant creiem que a hores d'ara Cambrils necessitava que poséssim l'educació al mig de l'agenda del debat de la ciutat per tal de crear sinergies en el sentit que no només ho podem fer des de l'Ajuntament. Estem convençuts que per tirar endavant un projecte educador de la ciutat necessitem moltes complicitats i en aquest sentit jo personalment estic molt satisfet de veure com aquesta idea inicial en la qual portem ja quasi més de 2 anys finalment la gent se l'ha fet seva. A partir d'ara, comença la tasca més difícil, que és com aplicar totes aquestes propostes que han anat sortint, que realment han sigut propostes molt valuoses, molt variades i amb una gran riquesa. A partir d'ara hem muntat un sistema de grups de treball que se seguiran reunint, de fòrums educatius que volem fer cada any, a fi i efecte d'anar repassant què estem fent, valorant què s'està fent i reajustant el que calgui perquè any rere any podem anar a aplicar aquest projecte que el valor que pot tenir és aquest, és a dir, aconseguir canviar les coses. Jo crec que els projectes educatius de ciutats són projectes transformadors de la realitat, però que per poder assolir aquest objectiu hem de comptar amb el suport de molta gent, amb les sinergies de moltes voluntats.